Divendres a mig matí he sortit del poble, he sortit tard del poble, plovia una miqueta al principi i he aprofitat doncs, per fer preedició i ha estat molt bé aquest poble, un poblet no gaire gran, els de l'hotel, una pensió una miqueta cotrilla, parlava molt poc anglès, eren dos germans, i a fora pràcticament ningú, només turc. És un poblet petitet, fora de les zones turístiques, fora de les rutes. Ara tinc aquí un ramat d'ovelles i cabres. I al principi doncs, he fet potser uns entre 8 i 10 quilòmetres de carretereta i estic fent pista, que és formidable, és molt guapa aquesta pista. Semblava que anava a ploure, encara no està segur que no plogui, però de moment tot ben emboirat. A estoneta surt el sol i és un lloc espectacular per ficar la tenda, però és que és molt d'hora i de moment tirarem. Tinc aquí un amic que vol sortir a la càmera. Saluda! No està gaire interessat. Té feina amb les ovelles. Som-hi! Avui serà un dia estupendo perquè no fa calor, es veu el sol quan deixa estar la boira, però de moment bé, si no plou serà un dia formidable. La ruta és perfecta. Som-hi! Sortint de Gaive, on he dormit, he fet ruta cap a Kilinskaya i Yangin, posteriorment cap a Karagol Yaylsi, que és l'esplanada Karagol, cap a Kubuk Golu, que és un llac, per seguir cap a Suluklu-Gol, cap a Dokurkun, posteriorment cap a Dikmen Yaylsi, doncs he continuat cap a Purentli Yaylasi, cap a Koka Yayla, finalment per arribar al Avant Golu, o sigui, el llac Avant. És un embassament. No faig gaire ruta que torno a parar i a treure el dron perquè el paisatge és espectacular. Hi ha dos ramats d'ovelles i cabres que els gossos estaven barallant ara. I aquí algú ha acampat i ha deixat inclús ampolles de vidre trencades. Quina pena. Que guapo. Que guapo. Som-hi! És que torna a passar el mateix. Pocs quilòmetres que faig i torno a parar perquè és que és impressionant. Allà baix, aquí baix, es veu el ramat d'ovelles. Aquí, ramat d'ovelles que ens hem vist abans i els molins de vent que estan parats. I la zona que vaig fer ahir i el tros que he pujat avui. I ara me'n vaig cap a aquell altre cantó, aquí a la casa de vigilància, cap a aquell cantó d'allà. Que xulo!
Que xulo. La boira està marxant, ja torna a sortir el sol i cap allà on vaig, per això, està una mica emboirat, però quin espectacle. Som-hi! Aquí han tornat a fer foc i les vistes són espectaculars, increïbles, totes les ovelletes, les cabres. I els molins. Aquesta és la pista que just he fet per pujar, tota aquesta és la que he fet per pujar, i el llac que hem vist abans, bueno, que és un embassament, segurament per protecció forestal. Apa-li! Amunt! Hi ha res que pràcticament no fa vent. Ja es mouen. I una hèlice aquí al terra, que és de fibra de vidre, el cos és de fibra de vidre, però l'anclatge és acer inoxidable. Wow. Déu-n'hi-do el que deu pesar això. I aquesta la tenen aquí a terra perquè d'allà a la punta la tenen trencada. Tenen trencada el que és la fibra de vidre. A baix un llac molt guapo i tota aquesta pujada ha sigut amb boira. Se sent com trona, Bueno, això ja em serveix poc, amb tan poc sol. Se sent com trona. Però just aquí dalt al turonet, sense boira. Ara tornaré a baixar, he de fer tota la baixada, un altre cop em quedaré sense visibilitat per la boira. Però que guapo, Avui és un dia espectacular. M'he mullat, però bueno, m'he plastificat, l'electrònica. Si tot això em cau damunt, malament, Som-hi!
M'han preparat un concert. Quan allà baix, a darrere. Concert espectacular, no? Quin xivarri. Imagina't dormir aquí. Déu-n'hi-do. Que xulo, eh? El lloc és molt guapo, ja estem a les granotes, ja estem al festival aquí. Bueno, encara em queden unes 2, potser 3 horetes de sol, per lo que endavant. Som-hi! La traça que estic seguint és la correcta, però m'estic trobant que hi ha hagut moltes esllavissades. No es deu estar fent servir massa aquesta pista i les esllavissades que hi ha hagut no les han arreglat, per lo que la pista està força malmesa. Aquí encara es pot passar bé, però hi ha hagut alguns trams que he hagut de baixar a treure algunes pedres perquè no passàvem. I més endavant ja ho veurem, però si he de girar cua i tornar enrere, Déu-n'hi-do, perquè fa estona que estic aquí, eh? Déu-n'hi-do l'arrel aquesta, eh? Déu-n'hi-do. Uau. Déu-n'hi-do, eh? Vinga, va! Doncs el que estava parlant. Déu-n'hi-do l'esllavissada aquí. I lo complicat, però el quad està allà al darrere, però encara passo. Per aquí encara passo. Però Déu-n'hi-do, eh? Si me'n trobo una igual amb menys amplada de pista, s'haurà acabat i hauré de tirar enrere. Vinga, va, som-hi! He passat un bon tros, aquí davant sembla que hi hagi una petitona, ja ho veurem. Però quin paisatge, eh? Doncs ha arribat el moment, perquè per aquí el quad no passa. Sí que es veu que han passat motos, però el quad per aquí no passa. Cas, Ombrolla... M'ha pujat la boira i he arreglat la carretereta. Ara potser sí que passo, eh? I aquesta final, que hauré de fer una mica de maniobra, però bé, cap problema, eh? Perquè inclús he ficat una mica de peralta. Està força pla i tot això del lateral és el que he tret. Aquesta ha costat força, eh? Aquesta ha sigut molt dura. Bueno, som-hi, no? Avui necessito una bona dutxa, eh? Quan arribi. Bueno, he tret l'última. Fa calor. Bueno, fa fred, però tinc calor. He tret aquestes d'aquí, aquesta d'aquí, i aquesta és la que m'estava travessant el camí. Vale? I ara queda com una peralta, eh? Vinga, perfecte. Som-hi! Missió completa. Només espero que no n'hi hagin més així, perquè si me'n trobo un d'igual, escolta,
que l'arregli un altre. Jo me'n tornaré. Però girar cua, tornar a passar per aquí, Déu-n'hi-do. Ja posteriorment, cap a la tarda, doncs he continuat cap a Purentli Yailasi, cap a Koka Yaila, finalment per arribar al Avant Golu, o sigui, el llac Avant, on, Déu-n'hi-do quin llac. Llac molt xulo, però ja no tant pel llac, sinó per la massificació turística que han fet amb aquell llac. Hi ha hotels de 4 o 5 estrelles, hi ha càmpings. Jo finalment he trobat, hi ha un parell de càmpings, potser 3, i he entrat en un d'ells i al final temporada baixa i quasi ningú, per lo que he pogut negociar un bon preu per un bungalop. No he pogut ni de parar la tenda perquè a més estava plovent i he dormit fabulós. Després he anat a sopar al restaurant del càmping, on estava sol, on un senyor gran, que tampoc parlava anglès, però sí que tenia internet, per lo que ens hem entès perfectament amb el telèfon i amb moltes ganes d'entendre'ns, per lo que no ha sigut gaire dificultós. I demà, a tope, perquè amb tot un dia de muntanya que he tingut avui, em falta moltíssim encara a fer a Turquia i fa molt bona pinta. Quin privilegi!